La Volta porta més de 100 anys recorrent Catalunya en bicicleta des d'un dia de Reis de 1911 en què 34 ciclistes van començar a pedalar des de l'antic municipi de Sarrià. La Volta és la tercera prova més antiga del món per etapes. Després del Tour de França i el Giro d'Itàlia ja ve la Volta Ciclista a Catalunya, però no hem d'oblidar que la primera volta es va fer l'any 1911. Al travessar una riera plena de llot es perd una sabata. I, evidentment, sense descalç no es pot pedalar damunt d'un pedal metàl·lic que se't clava en les punxes. Solució, sort d'un pagès que hi ha per allà, a qui se li demana el seu calçat. El calçat del pagès era una espardenya. I així, amb una sabata i una espardenya, s'arriba al final d'etapa, al final de la volta. Totes les edicions de la volta han passat per un o altre barri de Barcelona, tot i que el punt més emblemàtic ha estat Montjuïc. Sempre ha tingut el suport de la gent. Hi ha fotografies dels anys històrics, dels primers anys, de quan se sortia de la plaça Espanya, amb una quantitat de públic tremendo. Sí. La relació de Barcelona amb el ciclisme és la relació d'una ciutat que és capital d'un país, amb un esport que es desplega per tot el territori a cada edició. La idea dels organitzadors del Mundo Deportivo en aquella època, evidentment, no admetien una altra relació que no fos sortir i arribar a Barcelona. La segona fase en la qual Barcelona reivindica la seva capitalitat ciclista és quan es comencen a fer les arribades de la volta al circuit de Montjuïc. Quan Montjuïc es converteix ja en la muntanya esportiva que és avui en dia. Hi ha dos noms que van lligats a la Volta Ciclista de Catalunya, que són Mariano Cañardo i Miquel Poblet. Són les dues icones del ciclisme català i que la Volta va de bracet i amb aquests noms. Barcelona ha acollit etapes de la Vuelta, de la Setmana Catalana, i durant molts anys s'hi va celebrar l'escalada de Montjuïc. Finalment, el 2009 també hi va passar el Tour.